Estem al Pitx Empat Sant Jaume, a la comarca del Penedès, on, organitzat per l'Associació Catalana de Pitx Empat, sota el marc de la Federació Catalana de Pitx Empat, s'està disputant el Campionat de Catalunya Parella Sènior. Del 20 al 22 de març es va disputar la 5a edició de la Copa Associació Catalana de Pitx Empat Parella Sèniors al Pitx Empat Sant Jaume, a Sant Jaume dels Domenys. Hi van participar un total de 66 jugadors i jugadores i va estar organitzat per l'Associació Catalana de Pitx Empat. La Copa Associació Catalana de Pitx Empat Parella Sèniors és una competició per parelles que consta de 3 voltes i 3 modalitats diferents: furball, greensome i foursome. El divendres i el dissabte es va disputar la primera volta de la competició, la furball, modalitat que cada jugador juga la seva bola i comptabilitza el millor resultat. Els millors van ser l'Alibert Bernat del Pitx Empat Can Rafel i en José Sánchez, de l'Irreductibles, que van fer 7 cops sota par, seguits de Pepe García del Pitx Empat Vall d'Ordino i Lluís Grifé del Pitx Empat Can Rafel amb 2 cops més. I en tercera posició, José Llong i Juan Antonio Ramírez, companys del Pitx Empat Portal del Roc, amb 50 cops. A la segona part del campionat, les parelles havien de passar un tall. Accedien a jugar un total de 27 parelles, les 18 millors parelles categoria Scratch i les 9 millors categoria Handicap. El tall va estar a 59 cops. El diumenge a les 10 en punt del matí es donava el tret de sortida a la segona volta de la competició, la greensome. Modalitat una mica més complicada que l'anterior. Cada jugador executa el primer cop de sortida. Posteriorment s'ha d'escollir la millor bola i fer un cop cada un fins a embocar-la. Les parelles van ser la mixta, formada pel local Ferret i la jugadora del Pitx Empat Penedès Carballo, que van fer un total de 48 cops, els mateixos que Flameric i Evans del Pitx Empat Sant Cebrià. Finalitzada aquesta segona volta, es posaven líders provisionals Ferret Carballo i Bernat Sánchez, tots dos amb 99 cops, seguits de Flameric Evans amb 101 cops. Faltava disputar la tercera volta i segurament la més exigent de totes, la foursome, modalitat que juga un cop cada membre de la parella. Aquesta modalitat és una de les més temudes pels jugadors, perquè qualsevol petit error pot complicar molt el desenllaç de la partida.
Però Bernat i Sánchez van saber aguantar la pressió i van fer el millor resultat a la volta a Fúrsom, amb 52 cops. Això va fer que sumessin un total de 151 cops després de les 3 voltes i s'emportessin el títol de campions de la Copa Associació Catalana de Pitch Empat Parelles Sèniors 2015, títol que ja van guanyar també el 2013 al Pitch Empat al Vallès. Estem amb la Conxi i en Pere, guanyadors del hàndicap avui aquí a Sant Jaume. A veure, expliqueu-me, com ha anat això? Jo, per mi, perfecte. Primer de tot, li dono les gràcies a en Pere perquè em va trucar un dia i diu vols jugar amb mi? Com si És que jo pensava que em deia vols casar-te amb mi? És que em va semblar el mateix. I jo, contentíssima, li vaig dir sí. No sé la meva dona si veurà això, però bueno. Molt bé, estem molt contents. Aquest dematí hem sortit primers, aquesta tarda no ens ha anat tan bé, però al dematí hem fet un -6 i ens sol. A la glòria, estem a la glòria. A veure, Heribert, és la tercera vegada que el guanyes. Exacte. No m'esperava aquesta arribada als sèniors, però bueno, m'està sortit tots 3 anys molt bé. He tingut uns companys que m'han acompanyat perfectament, el primer any amb el Pepe i el segon any amb el Lluís Grifé. I bueno, doncs res més, estic satisfet, molt satisfet. Una miqueta de pressió avui amb aquest camp perquè és el que jo m'he fet i bueno, tothom estava pendent de nosaltres, però bueno, esplèndid, ha sortit tot rodat. Hoy la partida, a ver, ¿quién ha soportado más presión, tú o él? Yo creo que nos hemos soportado mutuamente, no un matrimonio, pero yo creo que la presión la lleva él, la presión la llevo yo, depende de dónde va la bola.